Sí, sóc el president de l'associació de veïns d'Irisol Casagemes, que som la que estem a la zona on hi ha el parc de l'Arnús. Llavors ja portem lluitant gairebé 5 anys des que ens vam enterar de que teníem d'edificar a l'entrada del parc. Això és un absurd. Un parc que és de la ciutat, que es va lluitar molt perquè es aconseguís, i ara volen fer l'entrada, fer pisos, destrossant el que és l'entrada del parc i el que és el patrimoni ecològic, perquè allà hi ha uns arbres plataners centenaris, que això no es pot tocar. Esperem que no facin la protesta aquesta que pretenen fer. Protesta sorollosa la que tenim ara. Esperem veure el resultat de què és el que avança. Suposo que actualment el que pensen els veïns és que continuaran endavant aquestes construccions. Home, el que pensem els veïns, que si tenim de refiança de lo que són els polítics, malament. Si no és el poble que lluita per això, el que és els despatxos, res de res.